Des de sempre hi ha un esperit que ens uneix a tots. Anar més amunt. I a casa nostra tenim una manera molt especial de fer-ho. Fer-ho entre tots. De l'11 al 19 de gener celebrem la Marató de Donants de Sang de Catalunya. Una crida a tot Catalunya en un moment on les reserves baixen i necessitem donacions per garantir la vida de moltes persones. A la Marató d'enguany, cada donació farà que un castell de donacions es vagi construint mitjançant realitat augmentada. És un repte de totes i tots. Perquè a la vida tots podem necessitar sang en algun moment. És un moment per ajudar moltes persones. Perquè si parlem de vida, jo m'hi sumo. I jo. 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 Suma't a la Marató de Donants de Sang de Catalunya. No et quedis fora, perquè fer-ho entre tots és molt nostre.